Doncs d'estrenes també en parlem ara amb la Gemma Permanyer, que està al Teatre Auditori de Granollers amb la directora de l'Equipament Cultural. Gemma, ens podeu avançar una miqueta com anirà la nova temporada? Doncs sí, Miqui, de seguida us ho avançarem. Com bé deies, som al vestíbul del Teatre Auditori de Granollers. Som amb la Tracy Cirés, que és la directora d'aquest equipament, que està d'aniversari, perquè d'aquí pocs dies començaran les celebracions d'aquest 20è aniversari del Teatre Auditori de Granollers. I si et sembla, el que farem serà acostar-nos aquí a la Tracy. Benvinguda, bon vespre, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Fem un passeig per aquí i m'expliques com està anant aquesta temporada, perquè veiem aquí aquest cartell que ara ens ensenyarà en Pau, que diu "Escena gran, volem". Parlàvem fa pocs mesos de "Aixequem el vol" el mes de setembre. Com ha anat del mes de setembre fins ara? Doncs la veritat és que estem molt contentes, perquè la rebuda del públic doncs ha sigut amb bastant entusiasme. Hi ha hagut molts espectacles doncs que hem fet aforament, diguem-ne, exaurits, no? I la veritat, molt animats, vull dir que la gent s'ha anat abonant, ja ho dèiem, no? que aixecàvem el vol, era com una nova arrencada, deixàvem com el 2020 ja i una mica l'època aquesta de tancament ja més enrere i començar a recuperar la normalitat. Va arribar Nadal i entorns de Nadal, l'esclat d'aquesta sisena onada de la Covid-19 i amb ella restriccions que també han afectat el sector cultural. Sí. Com us ha afectat això i com us heu hagut de reorganitzar? Bueno, com ho hem fet en l'últim any i mig, adaptant-nos. La veritat és que ens va sorprendre perquè d'alguna manera ja hem demostrat que som equipaments segurs i sobretot en equipaments culturals on l'activitat doncs és molt tranquil·la, no? Vull dir que seus en una butaca, fas silenci, no parles, vas amb mascareta, gel hidroalcohòlic, etc. Amb totes les mesures, ostres, ens va sorprendre molt que féssim un pas enrere. Això ens ha afectat en que alguns espectacles hem hagut de treure gent i ens ha sabut moltíssim de greu. Teníem espectacles exaurits, per exemple, amb el Juan Diego Botto aquest últim cap de setmana. Bueno, ens fa pena, ens dol, però gestionant-ho dia a dia. O sigui, tampoc hem... Per sort, el que hem fet aquesta temporada és obrir l'aforament al 100% i anar setmana a setmana, segons la normativa, anar fent la restricció. Vull dir que no partim d'un aforament del 70, sinó que ho hem posat tota la venda al 100, al 100%, i alguns espectacles, si la normativa canvia, doncs amb dos dies de marge, doncs fem totes les gestions de canvis d'entrades. Quan la persona compra l'entrada ja sap que pot estar afectada per una situació de retallada, és a dir, aquesta gent que deies que us sabia greu, que havíeu hagut de deixar fora, eren els darrers que van comprar les entrades? Sí, eren els últims, sí, ho hem fet d'aquesta manera, sí. Podríem haver fet per sorteig, passa que és una gestió molt complicada. Jo crec que tots estem ja molt acostumats amb aquesta era de la incertesa i de que ens anem adaptant i que tot ho estem fent amb la millor de les voluntats i seguint les normatives. Vull dir que la gent ho ha entès molt bé i no ha tingut, no hi ha hagut queixes. Vull dir, jo crec que ens estem acostumant als canvis. Sí, aquesta convivència amb la imprevisibilitat. En aquest mateix sentit, hem sabut que aquest divendres el govern aixecarà les restriccions i el sector cultural podreu tornar a tenir l'aforament del 100%. Això fa que persones que havien comprat entrades i s'havien quedat sense lloc ara puguin tornar a venir, o us fa posar a la venda noves entrades? Doncs en aquest cas, com que ja la decisió va ser de no restringir l'aforament, a no ser que el dia en el que cau l'espectacle hi hagi la restricció, nosaltres la venda l'hem posat al 100% de tota la temporada. I a poc a poc, setmana a setmana, si hi havia restricció, hem hagut de treure gent. Per tant, la gent que ha comprat una entrada, ara mateix, és una bona notícia perquè vindrà, sap que vindrà i que no hi ha restricció. I per tant, aquest cada setmana tenim l'Oncle Vània i queden 4 entrades per vendre. Nosaltres preferíem obrir la venda, que la gent comprés, i si després en el dia et retallen o et fan una restricció, doncs actuar en conseqüència, però no restringir-nos abans d'hora d'alguna manera. Contents, no? Suposo, amb aquest anunci. Contents, molt contents, clar, i jo crec que tot el sector cultural ho agraeix, perquè tampoc
des del nostre punt de vista tampoc tenia com molt sentit. Però bueno, ara estem molt contents, o sigui que... Sí, tenim espectacles que jo crec que seran d'exaurits, o sigui, d'aforament complet, i això també ens fa il·lusió. Sí, perquè ara encetem aquesta segona part de la temporada. El Miqui, quan em donava pas, em deia digue'ns que hi haurà el Teatre Auditori. Bé, això ens dirà la Tracy. Quines seran les perles d'aquesta temporada que s'enceta ara? N'hi han moltes, com sabeu, al Teatre Auditori tenim una programació molt plural i molt diversa i acollim tots tipus de formats. Però sí que és una temporada especial perquè fem 20 anys. Hi ha grans noms, o sigui, venen la Sílvia Pérez Cruz, que ens fa moltíssima il·lusió perquè fa poca gira a Catalunya i serem bastant afortunats i afortunades de poder-la veure en directe. Llavors portem grans noms, no? Rocío Molina és una bailadora de flamenc que ha rebut el Premi Nacional de Dansa i és molt potent, que forma part del Festival de la Dansa Metropolitana, que acull, diguem-ne, a Barcelona i municipis colindants, i aquest any entrem, Granollers entra al festival i portem la Rocío Molina. La Sílvia Amunt ens porta Les Irresponsables, amb la Nora Navas, tenim el Joan Dausà, l'Albert Pla, noms que ens sonen, no? Portem una proposta del Pablo Messias, que és un director molt especial. Mare de Sucre, que va ser una proposta que es va presentar al TNC la temporada passada, és molt recomanable i això ho portem. Nosaltres creiem que tenim una programació eclèctica i molt potent i esperem que agradi. Després, justament en el cap de setmana que celebrem 20 anys, o sigui, la celebració la fem durant tot l'any i anem fent petites accions, però justament en el cap de setmana de la inauguració hi ha dues propostes. Mayumana, que és una companyia israeliana que... és mítica, és una companyia que fa molts anys que gira internacionalment i ens vindrà a portar la seva dansa i la seva percussió i serà xulíssim. I després també tenim una proposta molt especial amb les formacions residents, que sabeu que la nostra música clàssica aquí al Teatre Auditori és un tret distintiu, i el Requiem de Mozart és com una perleta que també tenim en aquesta celebració dels 20 anys del Teatre Auditori. Doncs amb ganes d'anar descobrint totes aquestes propostes per aquests 20 anys del Teatre Auditori de Granollers, el que farem nosaltres, Tracy, gràcies per haver-nos acompanyat, és d'aquí una estoneta anar a conèixer aquesta proposta del Requiem de Mozart, on també intervenen aquestes formacions residents. I Miqui, ja ho saps, 4 entrades per l'Oncle Vània per aquest cap de setmana, ves-les demanant. Doncs perfecte, ens ho apuntem, Gemma, no marxeu molt lluny, tornem a connectar amb vosaltres en una estoneta de res.